dintre de l'Iniciativa Verds, esclar, hi ha una bassa que són sectaris i radicals. Ja fa temps que venen a la nostra. I veuen que se li acaba. Potser han llegit alguna enquesta que li anava malament i han dit ara és l'hora de contemplar, de complaure aquestes basses. I han fet això, perquè, vamos, si jurídicament, legalment, ells poguessin treure a fora, home, ho haguessin fet d'una altra manera. Però no d'aquesta, és que se'n foten. Home, tu, Mira, si ho van fer premeditadament, dius, bueno, estem en un estat de dret i nosaltres lluitarem, perquè això no pot ser. Però és que si ho ha fet per ignorància, després, si ho ha fet per ignorància, després el que hem de fer és, el nom del pare, i dir, aquest país i en mans de qui està. I parla com a ciutadà, ja no parla com a segaire. Que quedin clares les coses. Vosaltres ara teniu això en mans advocats? Sí, bueno, nosaltres com estem federats, l'advocat de la federació fa els recursos. I una altra cosa, aquesta resolució ara ha començat a ser qüestionada. Ara, pels socis i de la seva coalició. És curiós. Ara, mira, mentre busques el paper, Manel, perquè quedi clar als nostres espectadors, sí. Els ocells pateixen quan els captureu? Perquè això ho hem explicat 1000 vegades, però m'agradaria que ho tornessin a explicar. Hosti, no pateixen. Mira, nosaltres en dues temporades de pes en gastem i 3 onzes, que signifiquen 100 grams. Els ocells venen a la cruera, s'agafen per una punta, per les potes, els desembesquem, li traiem l'onsis i no pateixen. I per què us sembla que us estan, entre cometes, perseguint? Home, aviam. Aquesta gent canten els vots, els vers, s'embalen de la sensibilitat que tenim les persones. El ser humà... Et refereixes als verds perquè justament la Conselleria de Medi Ambient està a les seves mans, exactament. No? Les persones, més del 90%, tenim dintre nostre una certa punt de sensibilitat i d'ètica. I ells ho saben. Qui és el que no, el que vol que un animal pateixi? Qui és el que vol que passi una desgràcia? Ningú. El seu missatge és de música celestial. Així és el missatge, perquè si veiem el que va passar el dimecres al Parlament, de l'esmena que va presentar Esquerra pels correbous per salvar, protegir la tradició, aquests senyors van abstenir. No sé. Ho podem qüestionar o no ho podem qüestionar. Però a mi em sembla que, no sé, els principis s'han de portar, s'han de defensar els foros. Esteu en època de veda o no sé si ha finalitzat aquesta època de veda? No, estem encara en dies per capturar ocells. Però us trobeu que teniu una llicència que no us permet capturar ocells, o sigui que aquesta temporada totes les societats ocellaires de Catalunya, entre les quals hi ha la nostra que és centenària, la Cadernera, tindreu una temporada en blanc. Sí, però és que aquesta resolució ens diuen que els tenim que reproduir, però la concepció de la vida, on es diu el planeta, la Terra, que per la reproducció de les espècies només té una femella i un mascle. Nosaltres sense femelles no en podem reproduir. No pot ser. I el que teniu vosaltres a casa vostra, perquè ens enteneu, són mascles perquè són els que canten. No, i és que a més la normativa que tenim vigent, tant europea i de la Generalitat, només podem capturar mascles. Les femelles estem obligats a, diguéssim,
ha de ser amb escals i deixar-les encara que volguéssiu complir la normativa de dir, val, a partir d'ara els farem, els reproduirem. Sí, que no és el cas. Ho poso com a exemple, és allò de tampoc podríeu complir-ho perquè el que us ordenava l'última... Que encara està en vigor, l'última no, que encara està en vigor, això és una resolució. És que només podíeu capturar mascles, i clar, sense una femella no teníem reproducció. Home, veiem, poder, estimates galàxies, el que apareix és el mascle, però aquí a la Terra està així. El planeta Terra encara funciona així, no? Exactament, jo no ho sé com funciona, però... Manel, ara ho tenim en mans advocats. Què us diuen els advocats? Mira, bueno, el que et deia que s'ha qüestionat, aquesta resolució ha estat qüestionat tant per Esquerra, diputats d'Esquerra i diputat del Partit Socialista, doncs, i el Partit Popular també, doncs. Els únics que no han qüestionat és la Convergència. Però bueno, Convergència, nosaltres no tenim cap problema. Nosaltres a Convergència, en 20 anys que va estar el govern de Convergència, en 20 anys hem tingut les nostres experiències. Hem tingut problemes amb l'estat espanyol, perquè abans era el país membre i abans no estava transferit les referències i bueno. Però Convergència i sempre ha respectat la nostra història i la nostra tradició. Sempre hem pogut seure a la taula. I el que és més important per nosaltres és que sempre ens ha reconegut l'espai que teníem dins de la societat catalana. Em dóna la sensació que tenim molt clar que això no és un problema de medi ambient ni d'ocells, sinó més un problema polític. És polític. És polític. Mira, amb aquesta gent, dic aquesta gent, però dic que aquest gent no està a fa. Els que van a negociar han tingut que aixecar-se a la taula, perquè han posat un cop de punt sobre la taula i ens han dit, aquí manem nosaltres. Sí, està clar. I això t'ho dic aquí davant de les càmeres perquè tothom m'ho senti, però que és veritat. Manel, com dèiem, ho teniu en mans advocats, suposo que heu presentat al·legacions, que les heu presentat conjuntament perquè si cada ocellaire tingués que d'aquests 8.000 ocellaires que hi ha a Catalunya, d'això valdria un dineral. Sí, però clar, nosaltres estem federats. Com esteu federats, teniu uns advocats que treballen per vosaltres i això, en aquests moments, la resolució, com dèiem, està parada per les al·legacions i serà el moment d'esperar. El que passa que aquesta temporada, com dèiem, quedarà en blanc per als ocellaires. I la que ve ja en parlem. Però és que ho han fet en tota la maleta del món. Perquè clar, la presenten el dia 5 d'agost, on ens donen 20 dies hàbils per presentar al·legacions, en plenes vacacions. Home, o sigui, no som tontos. No són tontos. Aquesta gent potser pensen que la resta d'humans porten el cap sobre els ombros perquè Déu li ha posat per no ser diferent dels humans. No, és que dona aquesta sensació, deuen pensar, oi, aquests tenen el cap als ombros perquè Déu li ha posat. Pensen en els ocells. M'entens? Home, tu, hosti, per favor. 2 minuts, Manel, que 2 minuts, mira. Finalitzem. Si vols dir alguna cosa. Sí. Mira, nosaltres lluitarem per la nostra història, per les nostres tradicions. Ho farem per aquelles persones que se senten identificades amb nosaltres, ripollesos i ripollesses. Ho farem. I ho farem en memòria d'aquells que no es tenen aquí, que van ser els que van plantar la llavor. I ara aquesta llavor és un arbre. I és un arbre centenari. I aquest arbre no solament és la història dels ocellaires, és història de molta gent de Ripoll, que ens afecta a tots. I ajudarem per això. I jo demanaria respecte per la història. La història no és una cosa que es fa 3 o 4 anys i que es faci sola. La història la fan els homes i les dones d'un poble. I demano respecte. Ells tenen molta sensibilitat, segons per què. Perquè aquesta sensibilitat, que la tinguin també amb la història d'uns companys que vivien al mateix poble. Manel, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Esperem que arribem a bon port
i que puguem parlar dintre d'uns mesos de que tot s'ha solventat i que la societat ocellera i la cadernera, una societat, com dèiem, plena de tradició, d'història centenària a casa nostra, doncs pot continuar exercint el que manen els seus estatuts, que és la captura d'ocells en cautivitat per portar-los a concurs i, com sempre diuen els ocellaires, sense patiment. Nosaltres lluitarem per això. Gràcies. Ho farem. Que tingueu molta sort. Vinga, merci a vosaltres. Ens anem a publicitat i continuem amb més temes de casa nostra. Fins ara mateix.